Ei, com va? Avui vinc a parlar-te de l'etimologia certament endimoniada de Catalunya. Si la vols saber, o vols saber totes les seves endimonadíssimes possibilitats, queda't avui amb mi, amb Lliures d'un Filòleg. Catalunya és com un parrac grapejat, com diria el poeta Quimi Portet, i grapejat especialment per la fonètica dels seus polítics. Catalunya, Però també i molt especialment grapejat per l'etimologia, perquè la veritat és que no hi ha cap etimologia que sigui completament satisfactòria ni des del punt de vista fonètic ni des del punt de vista històric. És per això que avui he portat les 4 etimologies o més conegudes o més possibles que es proposen per al nom de Catalunya i dels catalans. A veure, el primer pas és més o menys acceptat per tothom. La primera menció de les formes catalanicus catalanensis apareixen al Liber Maiolicinus de Laurentius Veronensis de principis del segle XII. Aquest és un poema llatí i l'autor és italià. La forma per Catalunya és Catalània i es pensa que després, per analogia als topònims llatins acabats en ònia, com Bascònia, que és l'origen de Gascunya, s'hauria transformat a Catalònia i d'aquí, amb una O breu, hauria evolucionat a Catalunya i finalment Catalunya, que és, com dic, el mateix cas de Bascònia a Gascunya. Però d'on ve aquest Catalània? I ara aquí és on apareixen aquestes 4 diferents hipòtesis. Són. Segons la primera, Catalunya o els catalans vindrien d'una forma Gotolàndia, que faria referència al país dels gots o al país dels gots i dels alans. Aquest seria un terme, en principi, que haurien fet servir els francs per referir-se als seus veïns del sud, als visigots. El que passa és que aquí hi ha dos problemes, i són dos problemes que d'alguna manera seran recurrents en les altres teories. Primer de tot, un problema merament material. No tenim cap menció d'aquesta paraula enlloc. L'altre problema, que aquest és el que a mi m'incumbeix i el que incumbeix aquest canal, és el problema fonètic. És pràcticament impossible passar de Gotolàndia a Catalunya, a més quan el pas de Catalània a Catalunya sembla bastant ben establert fonèticament. Però en tot cas, si això fos un terme francès, en lloc de Catalunya, aquest Gotolàndia hauria donat alguna cosa com Julàndia, com passa amb el que reconstrueix per l'etimologia de Galta, Gauta, que en francès dona ju, és a dir, hi ha una palatalització de la G inicial llatina en aquesta llengua. Si fos una paraula occitana, passaria el mateix que el català. En lloc de Gotolàndia tindríem, en lloc de Catalunya, tindríem Gotalunya, perquè ni l'occità ni el català presenten cap problema aquí, mantenen la G en posició inicial. Si anem per la segona, aquesta és la que em van explicar a mi al col·legi i era la que més em convencia. És la famosa etimologia que fa derivar català de castellanus, que seria el mateix origen que castellà, que castella. D'aquesta forma llatina, castellanus, hauria sortit al català castlà, que és una paraula que existeix, és el guardià del castell, i d'aquí català. Això faria referència a la línia de fortificacions de la marca hispànica. Una altra vegada és un terme que no està del tot testimoniat, no hi ha cap enlloc apareix una castellània i fonèticament presenta un seguit de problemes. Caslà és una forma, és com ha derivat, ha acabat derivant al català. En català antic, com explica Coromines a l'onomàstica en Catalònia, era català i és molt difícil que d'aquest català surti la forma català, que hi hagi un reforçament vocàlic. És més, aquesta forma català també evoluciona el català com a carlà. I altres paraules que tenen aquest grup TL han acabat evolucionant a una geminació o una palatalització i una altra geminació. Estic parlant de la paraula ametla, que és com es diu a Mallorca, i com es diu en català central ametlla. I igualment, si hem de pensar en l'occità, en el francès, en l'italià, aquests canvis no serien possibles, perquè hauríem mantingut la S en occità i italià i en francès
aquest K inicial s'hauria palatalitzat a això. La tercera proposta, recollida pel Diccionari Català-Valencià-Balear, era la que a mi més em convencia fins que vaig llegir tota l'argumentació de la quarta. Em convencia per raons fonètiques. Catalunya seria una derivació d'una reconstrucció d'una forma més o menys llatina, capitalània, que hauria evolucionat, hauria hagut una síncopa, captalània, d'aquí Catalània, amb dues T's que finalment serien simplificat a una T, Catalània, i doncs d'aquí l'evolució fins a Catalunya que he comentat al principi. El per què? Doncs bé, Barcelona és el cap i casal del comtal i tindria més o menys sentit que els habitants del comtat de Barcelona i de la seva àrea d'influència rebessin aquest nom. De fet, en francès existeix la forma, un derivat d'aquesta paraula llatina, capitalis, de la qual vindria, existeix la forma catel i això que va donar en anglès catel. El problema, una altra vegada, no tenim cap testimoni d'aquest terme i pel que fa al significat, cattle fa referència al capital d'una persona, és a dir, a les possessions de bestiar. És a dir, semànticament seria una miqueta estrambòtic. A més, la primera menció d'aquest terme és en fonts italianes. A les llengües itàliques, o més ben dit, les llengües romàniques italianes, aquesta paraula llatina, capitalis, manté les 3 síl·labes, és a dir, en italià toscà és capitale, i en català, si hem de mirar a l'evolució del català, això ha donat a cabdal. És a dir, si provingués d'aquesta paraula, molt possiblement tindríem la forma Capdalunya, Catalunya. Per tant, és fonèticament molt interessant, sembla que ens acostem, però no acaba tampoc de rotllar. I ara el que estàveu esperant, la quarta teoria, la que a mi, ara després d'haver llegit l'argumentació de Joan Coromines a l'Onomàstirum Catalonia, és la que més em convenç, però és la més, potser, endimoniada i alhora la més interessant, perquè Catalunya, més ben dit, catalans vindria dels lacetans, la tribu ibèrica que vivia al voltant de Barcelona i en la Catalunya oriental cap a l'interior. És a dir, però d'entrada és una proposta que sembla una mica rocambolesca, perquè l'ordre, o sigui, catalans, laxatans o laquetani, hi ha un desordre en les síl·labes, hi ha una metàtesi 2 vegades entre aquestes 3 síl·labes. Ara és quan Coromines, en la seva argumentació, diu el següent. La primera menció de les formes de Catalània apareix, doncs, en un autor italià que escriu en llatí. Era costum, entre els erudits medievals, d'agafar els noms llatins antics per referir-se a territoris que potser fins a aquell moment no eren gaire coneguts. Per tant, és possible que aquest autor italià, que més escrivia en llatí, anés a ressuscitar aquest antic gentilici ibèric passat pel llatí. Però com es passa de laquetani a catalani? Hauríem de defensar aquest pas. I de catalani a catalani. Bé, anem, primer de tot, de catalani a catalani és un pas relativament senzill, un pas d'una E a una A, d'un canvi de timbre en aquesta posició pretònica, és relativament comú en les llengües romàniques, pensem en el castellà, com alterna la forma laganya amb leganya. És a dir, això no és problemàtic. El que és problemàtic és de laquetani a catalani. Segons que indica Coromines, aquí hi hauria una prova textual, una cosa remotament semblant a una prova textual, però és el millor que tenim en comparació amb tota la resta, que és la menció en la geografia de Claudi Ptolemeu, el gran savi alexandrí del segle II després de Crist, quan menciona les tribus del que més avui dia és Catalunya, parla d'uns castellanoi. És l'únic autor que parla d'aquests castellanoi. Tots els altres autors llatins i grecs del segle anterior parlen dels laquetanoi, i aquest terme apareix en grec amb 2 lambdes. Com indica Coromines, en alguns manuscrits apareix amb una sola lambda i molt possiblement
La reduplicació de la lambda és una confusió de còpia o fins i tot una influència del llatí castellum. En tot cas, teníem castellanoi amb una sola lambda a la tradició manuscrita. Castellanoi, però sí, estem buscant catalanoi, no? Com indica Coromines, en la cal·ligrafia bizantina, les taus en minúscula eren pràcticament indistingibles de la lligadura sigma tau, i això passa també en les primeres edicions impreses del grec. Per tant, és molt possible que hi hagi una confusió entre catalanoi i castellanoi i que aquesta fos la que hagués sobreviscut en els manuscrits que després van passar a la tradició impresa. Però que els manuscrits o la tradició manuscrita de la qual disposaven aquests italians fos catalanoi. Òbviament, això és una hipòtesi, no existeix la prova, però fa molt de sentit. I per defensar el pas de l'aquetanoi a catalanoi, diu Coromines que podia ser una metàtesi bastant antiga, però bé, en tot cas, és complex, és cert, no hi ha una prova definitiva, però l'absència de proves no significa que sigui fals. I aquesta teoria és l'única que té el que més assembla una prova escrita i fonèticament és, malgrat la metàtesi, la que fa més sentit. I ja ho tindríem per avui, no? Avui el vídeo ha estat una mica més llarg, però penso que aquest tema s'ho valia. Els catalans som uns ibers grapejats, però grapejats pels errors dels copistes. Qui sap si el català encara deu ser veritat que deu venir de l'hivern i això l'elit mundial ens ho ha estat amagant. Deixeu als comentaris quina és l'etimologia que més us sembla possible, que més us agrada. També, doncs, si voleu que us porti més etimologies rocambolesques i altrament improbables de Catalunya, si teniu, doncs, alguna objecció, i subscriviu-vos si no ho heu fet, compartiu el vídeo, deixeu un m'agrada i fins a la setmana que ve.